dia la informació que hi ha a partir d'una entrada del funcionari. I després comença la part en la que xaves molt perquè dius, jo això no ho he viscut i tinc la sort de passar-me una mica la pel·lícula com si estigués en aquell moment. La part que vam titular Corpus etnolingüístic. Evidentment se dedueixen unes maneres de viure que algunes han desaparegut i algunes estan ja sentenciades també a acabar-se. I aquí és on fem la classificació oficis, càrrecs i estats d'aquest segon volum. Però com dia és un tot. Teníem al primer volum, hi havia la part de festes i costums, que és la que vam considerar que seria potser més cridanera, més llepola de cara a l'entorn del llibre i evidentment perquè la gent ho comprés i ho conegués. Després hi havia una segona part que es deia llocs públics, entre parèntesis posava topònims, institucions, flora i fauna i paraules rares. Tot això s'aplegava en un 631 lemes, és a dir, com si s'imaginen que és un diccionari, són totes les entrades que hi ha. I després encara de les paraules que seguien també inventariades dins d'aquests articles, n'hi havia un total de 1.752. Pel que fa al segon, a oficis, càrrecs i estats, tenim estudiats 63 oficis, 49 càrrecs i 4 estats. I en total formem 116 entrades, de les quals se'n desprenen també 2.500 lemes a desenvolupar. Per la qual cosa, si vostès fan la suma de 1.752 i 2.500, veuran que és un cabal de la part que nosaltres vam estudiar, que ja comença a tindre una certa